A Canovelles, més d'una quinzena de comparses han passejat pels carrers del poble. Dissabte, a 6:45 de la tarda, es donava el tret d'inici d'una rua de carnaval que destaca per l'alta participació de les comparses. El recorregut, que s'iniciava al carrer Diagonal i acabava al pavelló Tagamanent, ha servit per lluir les disfresses i fins i tot mostrar les coreografies. Un cop al pavelló, que ha quedat ple a vessar, s'ha realitzat l'entrega dels premis. La comparsa guanyadora de la rua d'enguany ha estat la de Chicos Chicas Mil, disfressats amb vestits molt elaborats, fets de cartró. Seria més tard, a partir de les 9 del vespre, que es donaria el ball de disfresses a càrrec de la banda Neon i un DJ, un acte on hi col·laborava el Club d'Handbol de Canovelles i la Colla Gegantera del poble.